Buenos días, nos llamamos Pilar, mi mujer, yo soy Félix, tenemos 2 hijos, Yago y Lucía. Somos un matrimonio que procedemos de Parets del Vallès y pertenecemos a la diócesis de Tarrasa. Comentaros que para nosotros es una cosa principal la educación de nuestros hijos en la fe, una educación en valores que les dé una perspectiva de vida mucho mejor i major. La nostra filla Lucía està estudiant a Canadà. El nostre fill avui no ha pogut venir perquè està en una jornada d'advent de la parròquia i, bàsicament això, fem de pares d'adolescents que volem que siguin cristians i que la Sagrada Família també sigui un referent per ells com ho és per nosaltres. Somos gente de parroquia que participamos en actividades de la parroquia, en todo lo que se nos propone, tanto nosotros como nuestros hijos. Nuestros hijos participan en la catecolla y en todas las actividades que le propone la parroquia, al igual que nosotros queremos poner en la medida de nuestras posibilidades un granito de arena para que podamos crecer todos en esta fe que yo creo que compartimos y que nos alegra la vida. A més d'educar els nostres fills, jo també soc catequista i també intento apropar la fe als nens petits de la nostra parròquia. Els dos som farmacèutics i biòlegs i també intentem que la nostra feina, els nostres valors cristians també transparentin i que la gent que està al nostre voltant vegi amb nosaltres una imatge del que volem ser i on volem arribar.